Què tal com anem? L'ambient de tardor va guanyant terreny a casa nostra i fins i tot tocarà fons amb aquesta clara refrescada de cara a les pròximes hores, amb massa fresca o fred per l'època a gran part del país, i tot plegat amb encara alguns ruixats, algunes tempestes dijous, també fortes ventades, però a partir de divendres, al cap de setmana, més calma amb aquestes temperatures que quedaran tocades i molt pendents de la setmana vinent, que podrien arribar nous canvis en el temps. De moment, pel que fa a les precipitacions, com diem, aquests xàfecs, algunes tempestes localment intenses, però tot plegat molt irregular durant el dijous a punts de les comarques de Girona, de Barcelona, una loteria realment, però vaja, aquest temps més mogut en aquesta àrea, i en canvi més sol a la resta del país, amb l'excepció de la cara nord del Pirineu i zones properes on arribaran precipitacions intermitents amb una cota de neu que es desplomarà a últimes hores, sobretot fins als 2.000 o 1.800 metres. Déu-n'hi-do, però a partir de divendres ja veiem que tindrem molta més calma, aquest sol que s'estendrà per tot el país, encara de matinada i fins i tot primeres hores del matí, restes de nuvolades i d'alguns ruixats o gotellades passatgers a punts de la costa central i de la cara nord del Pirineu, però aquest sol, aquesta calma que s'imposaran de cara també al cap de setmana sense precipitacions i, com diem, la setmana vinent encara amb mapes molt incerts, però podrien arribar a precipitacions a gran part del territori, sobretot a partir de mitjans de setmana, un extrem que anirem confirmant en properes previsions. I pel que fa al vent, dijous molt ventós, vent del nord, a la Costa Brava, també als cims del Pirineu, especialment centre i sud del país, molta precaució amb les ventades a moltes comarques, de fet, com dèiem, i a partir de divendres quedarà vent de tramuntana a la zona de l'Empordà i un mestral que anirà a la baixa i pot ser intermitent tant divendres com al cap de setmana, però vaja, en conjunt, un vent que va clarament a la baixa pel que fa a tot el territori. I aquestes temperatures que tiren cap avall, dijous, baixen clarament al Pirineu i nord-est, també Prepirineu, en canvi pugen transitoriament pel vent reescalfat al centre i sud del país, però divendres ja veiem que la refrescada és general, unes temperatures que poden baixar entre 5 i 7 graus a molts punts, fins i tot més al Pirineu. Per tant, Déu-n'hi-do, aquest ambient, insistim, de plena tardor, avançat per l'època, evidentment, i al cap de setmana recuperaran una mica terreny els termòmetres, sobretot de cara a diumenge, però sense cap calor ni de bon tros a la vista. Estem parlant de moltes màximes de cara a divendres, d'entre 18 i 23-24 graus les més altes, clarament més fresques en zones de muntanya, i aquesta situació anirà sumant alguns graus de cara, sobretot diumenge. Dissabte ja recuperarem algun grau, però sobretot diumenge es notarà més aquest ascens, especialment a la meitat nord del país, no tant a la resta, però insistim que mantindrem aquest ambient més aviat entre suau o poc càlid al centre del dia, potser diumenge una mica més, i molt fresc o fred de nit. De fet, pel que fa a les temperatures mínimes, gran part del territori a partir de la matinada de divendres registrarà mínimes tan sols de 7 a 12-13 graus, també de 10 o de 12 a 15-16 graus a la costa tan sols. Per tant, una refrescada molt contundent, caldran jerseis i jaquetes a primeres hores i durant les hores nocturnes, i al Pirineu fins i tot aquestes glaçades que poden aparèixer en algunes valls, però sobretot a les cotes altes. Per tant, aquest fred marcat, fins i tot d'abric en alguns punts del Pirineu durant les hores nocturnes i a primeres hores. I, per tant, aquesta refrescada que sembla que ha vingut per quedar-se, la setmana vinent començarà el dilluns potser amb una pujada nova de les temperatures, però a mitjans de setmana tornarien a baixar. Per tant, aquesta tardor que va guanyant terreny i l'estiu comença a dir-nos adeu. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!